Sí, molt content per haver guanyat el Campionat de Catalunya. Les zones eren llargues, bastant difícils i hi havia molts tirons. La competició ha estat bastant dura, però bueno, molt content per haver guanyat. La primera volta respecte a la segona i la tercera és la que m'ha anat més malament, però ho he pogut recuperar amb les altres. Sí, estic content, és un títol de campió de Catalunya, les zones eren difícils, la veritat, s'havien de treballar molt i bueno, al final és una cursa més que s'ha d'anar bé de cap i ja està. El nivell de les zones estava bé, jo li hagués ficat potser algun pas que m'han dit que han tingut que retallar, ja que si al final mires, l'Eloi ha fet una volta amb 2 peus, i jo al final n'he fet una amb 4 i bueno, però el de més molt bé perquè era molt fàcil de fer 5 i s'havien de treballar molt. Doncs és la primera vegada que guanyo el Campionat de Catalunya i estic molt contenta perquè ja tenia ganes de guanyar algun dia. Sí, bueno, molt llargues. El nivell tampoc estava bé, però com que eren tan llargues no les podia acabar a temps, em costava. Bueno, molt content d'haver guanyat aquest títol, campió de Catalunya. L'any passat vaig quedar segon i bueno, orgullós de poder tindre aquest mallot. El trial hauria d'haver fet menys peus, ha sigut un trial molt difícil on tothom s'ha carregat molt de 5 i realment no estic molt satisfet de la carrera que he fet, però bueno, al final la competició és així i he estat a dalt del podi.